Benvinguts, ja som a la setena edició del nostre programa Maresme Esport. Avui tornem a posar la carn a la graella en una nova dissecció informativa de les entitats esportives més actives del Maresme. És evident que tots els clubs esportius són el motor que impulsa el moviment associatiu, sobretot en els mesos estivals. És ben palesa aquesta implicació en el món de l'esport, com demostren els diferents actes festius que ha generat la festa major de la capital del Maresme, les Santes de Mataró. Molts han estat els actes esportius que durant dues setmanes han envaït els carrers de Mataró. No obstant això, hi ha hagut un acte esportiu que ens ha cridat especialment l'atenció, el campionat d'handbol platja. Aquesta tercera edició s'ha caracteritzat amb un gran èxit de participació, on s'han consolidat com un dels tornejos puntals de l'handbol platja del nostre país. Degut a això, per formalitzar aquesta situació, s'ha constituït l'Associació d'Handbol Platja Mataró, de la qual parlarem en el programa d'avui. En aquest sentit, cal dir que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre, després de l'informatiu maresme.info, per tal de donar-vos tota aquella informació nova i aquella que us heu perdut en darreres edicions.